Després de 40 anys de reivindicacions per aconseguir el desdoblament de la línia R3, aquest divendres finalment sí, hi ha data per l'inici d'aquestes obres. Dijous 12 d'octubre de 2023. Unes obres que provocaran el tall a la línia de Vic durant 3 mesos, és a dir, fins a finals de gener. En el primer mes d'octubre-novembre no circularan trens entre Mollet i Figaró. En els 2 mesos següents, la circulació estarà interrompuda entre Parets i el Figaró. És un tall que s'estendrà fins al final de segona quinzena de gener, finals de gener, i el que farem allà, sobretot, és treballar en tots els aspectes ferroviaris vinculats a les estacions. A la Garriga, les obres serviran per ampliar el pas inferior del passeig dels Tilers i per suprimir el pas a nivell de la carretera de Samalús. El tall a les vies afectarà a 12.000 usuaris diaris que hauran de fer servir un servei alternatiu. Precisament aquest divendres, Renfe ha anunciat que hi haurà servei directe amb autobús entre la Garriga i Barcelona, en les hores punta de dilluns a divendres. Aquesta era una de les demandes principals de la plataforma Perquè no ens fotin el tren i de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic. La resta de trams es cobriran amb un autobús que anirà d'estació en estació. El que hi haurà serà un servei substitutori de bus, un que permetrà saltar directament des de Centelles fins a Parets o Mollet en una primera fase del tall, i un altre que farà les parades a totes les estacions per recuperar el traçat que ja fa. Això ho fem perquè el directe pugui evitar la pèrdua de temps que significa per a totes les estacions. Des de les plataformes d'usuaris celebren que s'hagi posat de tal tall, però recorden que encara queden aspectes per resoldre. Demanen conèixer els horaris de pas dels autobusos. Renfe només ha indicat que la freqüència de pas serà de mitja hora. També el nombre d'autobusos que sortiran en cada moment i la ubicació de les parades. També diuen no queda clara l'alternativa pels caps de setmana. Per això, Perquè no ens fotin el tren i l'Associació per la Promoció del Transport Públic mantenen la concentració d'aquest dissabte a la plaça del Silenci de la Garriga. El tall a partir de l'octubre serà el primer que va tirar l'R3 en els propers 2 anys. El segon serà l'estiu de 2024 i serà més llarg que el de la tardor. La previsió és que la línia ja estigui desdoblada i en funcionament a finals de 2025.